L'expresident Jaume Matas ha comparegut aquest matí al Parlament en la comissió d'investigació de les autopistes d'Eivissa. Ha assumit la responsabilitat política de construir les carreteres i ha negat haver cobrat comissions. Matas ha assegurat que no va existir sobrecost en el projecte de construcció d'aquestes carreteres. Assumeix la responsabilitat política d'aquesta decisió. Així ha començat Jaume Matas la compareixença a la comissió d'investigació. L'expresident del govern ha assumit la seva responsabilitat política, inclús ha dit dels possibles errors que s'haguessin pogut cometre en la construcció de les autopistes d'Eivissa, encara que no n'ha admès cap. Segons Matas, aquestes carreteres no varen tenir sobrecost. És una quantitat humil, 600 milions d'euros que poden acabar costant les autopistes d'Eivissa, la primera hipoteca que acabarà passant davant de son espases en aquesta comunitat. Jo tinc plena confiança en els serveis tècnics d'aquella comunitat, d'aquell període, en els seus informes de les auditories, en el Tribunal de Comptes. Per tant, jo no tinc cap dubte que el cost ha estat el que ha estat i, per tant, té una explicació. L'expresident del govern ha insistit en que aquest cost va ser finançat íntegrament per l'Estat, encara que ha admès que es va assignar un peatge a l'ombra perquè era, ha dit, l'única manera que les obres es poguessin dur a terme. Matas ha assegurat que els ciutadans són els principals beneficiats d'aquest projecte. ¿Quién cree que se beneficiaba económicamente más de las autopistas de Ibiza? Los ciudadanos de las Islas Baleares, sin duda. Económicamente, dicho. Los ciudadanos... Económicamente está claro que no, porque por cuanto que hay un sobrecoste que le perjudica económicamente. Yo no estoy de acuerdo. Matas ha manifestat que ell no va tenir cap benefici econòmic del projecte de les carreteres i ha negat que es cobrés un 3% de comissió per la seva construcció. En diverses ocasions, l'expresident s'ha negat a contestar algunes preguntes, com aquelles relacionades amb la seva situació a altres causes judicials obertes o a pactes amb la Fiscalia. Esta noche ha venido, ¿cómo ha venido a Mallorca? ¿Ha venido en barco o ha venido en avión? Considero que no debo responder a esta pregunta. D'altra banda, ha negat conèixer Francisco Correa de la trama Gürtel o que el seu cunyat i extresorer del PP de les Illes, Fernando Areal, es reunís amb constructors per rebre comissions.